Hola, per aquests dies de confinament us presento Espais recobrats. Us explico. L'any 2017, quan treballàvem en la programació d'exposicions temporals per al Museu Palau Mercader, ens vam interessar per una exposició que sota el títol Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català, proposava un recorregut per diferents elements patrimonials de caràcter industrial que havien estat rehabilitats per a nous usos. Ens semblava doncs, que aquest era un tema que podia ser d'especial interès a Cornellà, una ciutat que tenia una tradició industrial important i que a més conserva encara entre el seu patrimoni arquitectònic diversos exemples de patrimoni industrial. En primer lloc veureu la central de Cornellà de la Societat General d'Aigües. Es tracta d'un edifici construït entre 1905 i 1909 amb l'objectiu de central de bombeig d'aigua. L'arquitecte va ser Josep Amargós i Samaranch. Està en funcionament des del 1909, tot i que hi ha una part, la part més antiga, que el 1930 va quedar obsoleta i per tant va quedar en desús, però mantinguda i conservada pels treballadors i la companyia. El 2001 i el 2003 després també es va procedir a la rehabilitació d'aquesta part més antiga per convertir-la en Museu de les Aigües. Aquesta intervenció va guanyar un parell de premis. És un edifici que està protegit, està inclòs al catàleg de patrimoni local i és de propietat privada. El segon edifici que veureu és la fàbrica Rosés, construïda el 1851 per a fàbrica tèxtil, per un arquitecte que no coneixem. Va estar en funcionament entre 1851 i 1958 i actualment està pendent d'un projecte. És de propietat privada i no s'ha rehabilitat encara. És un edifici protegit, està inclòs al catàleg de patrimoni local. En tercer lloc veureu la fàbrica Siemens, que és un edifici construït entre 1907 i 1919. De fet, és un conjunt d'edificis construït entre 1907 i 1919 que va obrir a Cornellà el 1911 i, de fet, fins a l'actualitat està en funcionament per al seu ús original, que és la fàbrica de material elèctric, reconvertint-se a altres àmbits de la locomoció, de la tecnologia, de les comunicacions. El 2011, dintre del marc del centenari de l'obertura d'aquesta fàbrica, van fer una reforma important a la fàbrica en col·laboració amb l'UPC per destinar-la o incloure-hi la planta d'innovació tecnològica. Actualment no té cap nivell de protecció, no està inclòs al catàleg, tot i que hi ha algun element com la nau de l'antiga caldereria que és especialment interessant. El quart element que veureu és Can Bagaria. Can Bagaria és un edifici, una fàbrica tèxtil de mantes, que va ser construït entre 1920 i 1925, també és un conjunt d'edificis. L'arquitecte va ser Modest Feu i va estar en funcionament entre 1925 i 1972. El 2017 l'Ajuntament va acabar de comprar tot el recinte i a finals del 2018 es van començar les obres per a l'Escola Municipal de Música Roser Cabanes. Hi ha altres usos dels que s'ha parlat sovint a la premsa, però encara no estan pendents de determinar. És un edifici protegit, està inclòs al catàleg de patrimoni local i és de propietat pública. El cinquè i darrer edifici que veureu és Can Suris. Can Suris es va construir el 1897 per un arquitecte que desconeixem com a fàbrica tèxtil de filats, que va estar en funcionament entre 1897 i 1978. Va estar aleshores molt temps en desús, abandonat, i fins que l'Ajuntament va comprar l'edifici i entre 2001 i 2009 es va procedir a la rehabilitació d'aquest edifici en 3 fases. Ja acabada la segona fase, el 2007, ja es va inaugurar el City Lab, que és el nou ús que se li va donar, que és un laboratori per a la innovació social i digital. La veritat és que és un centre molt original i molt innovador en la seva concepció. És un edifici protegit, està inclòs al catàleg i, com us he dit, és de propietat pública.